Bueno, buenos días a todos. Gracias por asistir a la conferencia de CERDA, 150 años de modernidad, a cargo del profesor de la escuela, Francesc Magriñá. Lo primero que quería decir, simplemente dos cositas. Lo primero de ello es agradecer a Francesc Magriñá el hecho de que hoy esté con nosotros y de que nos dé la conferencia de la exposición de CERDA, 150 años de modernidad, que como sabéis se estrenará el día 24 se inaugurará el día 24 de noviembre en las Drasanas. Y él está como uno de los comisarios de la exposición. Y en segundo lugar, deciros que tenéis la página web desde la cual se coordinan todos los actos del año CERDA, que es aincerda.org, ¿vale? Que es una página web del ayuntamiento, pero está como patrocinador principal la FUTIC, que es la Fundació Urs i Territori de Fontcerdà, de la cual tanto Salvador Tarragó como Francesc Magriñá están en el patronato de la fundación, y la escuela tiene convenio con la fundación, con la FUTIC. Yo destacaría, en la página web tenéis numerosas actividades, tanto exposiciones, ciclos de conferencias, seminarios que se van haciendo. Yo destacaría un par de exposiciones, la de CERDA y Barcelona, CERDA y la Barcelona del futuro, de Joan Busquets, que está en el Centro de Cultura Contemporánea, que la podéis visitar, y después la que se inaugurará, que es CERDA 150 años de modernidad, que se inaugurará el día 24 de noviembre. Por mi parte nada más, paso la palabra a Salvador Tarragó, que nos presentará a Francesc Magriñá. Gràcies. Bon dia. Som ja una mica d'assíduos en aquest cicle. Fa una mica de vergonya tanta protagonisme. Presentar Francesc Magriñá és un honor, perquè es tracta d'una de les persones, dels estudiosos del Cerdà més qualificats que existeixen. Va participar molt directament com a un coordinador general a l'exposició de l'any 94 que vam celebrar a la Universitat Pompeu Fabra, allà als quartels de Sant Jaume, i després va fer actuar la tesi doctoral a Pons i José sobre el tema del Cerdà, i després la va revalidar aquí, i des del departament de l'ITT, de la secció d'urbanisme, va estar portant a terme una tasca molt positiva en tant i en quant ha fet una síntesi entre l'intent de recuperar el Cerdà en quant a les seves idees més generals i més específiques, i sobretot, diguéssim, amb una de les premonicions del propi Cerdà a parlar de sistemes, de la teoria de sistemes aplicada a l'urbanisme, recollint una iniciativa d'un professor francès, Lepuy, es deia? Xavier Lepuy, que, diguem-ne, va fer la gran aportació d'incorporar o interpretar l'urbanisme amb clau, diguéssim, de teoria de sistemes. La pugna que hi havia entre arquitectes i enginyers per a mestrejar, per a intentar racionalitzar la disciplina de l'urbanisme com a disciplina científica o quanto menos racional. Hi ha hagut aquesta pugna d'interessos professionals, però també una visió contraposada entre la dimensió
arquitectònica de la ciutat, de la dimensió espaial i la dimensió, diguéssim, viària o enginyeril. Aquesta confrontació d'interessos o aquesta confrontació de punts de vista de la mobilitat i la residència com a claus fonamentals per entendre l'urbanisme, el Cerdà el resolvia d'una manera senzilla, que era integrant els tots dos en una unitat inseparable com les altres dimensions dels habitants i el marc físic i altres síntesis productives que feia el Cerdà. Però sabem que fins que el Cerdà no fa la teoria general de la viabilitat que ell en deia, doncs no formula que la dimensió viària és la que, per la seva valor de globalitat, de recórrer i d'interconnectar tant les parts de la ciutat com les parts del territori, és la variable que en definitiva racionalitza la possibilitat d'estudiar el planejament o l'urbanisme amb una valoració quantitativa controlada i precisa. Doncs bé, el Francesc Magrinyà ha desenvolupat tant amb la tesi del Cerdà, potenciant aquesta valoració de la vialitat com a sistema globalitzador, com després amb els seus treballs pràctics, doncs aquesta actualització del Cerdà en el camp de l'urbanisme. I penso que d'alguna manera aquesta és l'aportació més positiva que des de la secció d'urbanisme del Departament de l'Escola, de l'ITT, podem formular, perquè comptant des de l'inici amb ara ja ha estat jubilat el professor Albert Serratosa, amb una pràctica professional, diguem-ne, molt llarga i molt qualificada com a autor del Pla Metropolità del 76, com a autor, encara que no va acabar sent presentat, però pràcticament ja estava enllestit, del Pla de la regió de Barcelona, a part de moltes altres tasques, i l'inspirador del qual ell ha confessat sempre que ha estat el Cerdà, les idees, aquesta dimensió teòrica del Cerdà, de posar al dia a partir de la seva herència, de la seva tasca. Jo penso que dins del departament, a la primera conferència va ser molt significativa la conferència de la Teresa Navas, quan, per exemple, ha dedicat bàsicament a la seva tesi doctoral a l'estudi de la xarxa viària creada per la Diputació de Barcelona als anys 20, posant l'accent en la vialitat, però concebuda amb la dimensió de globalitat i, per tant, d'humanitat amb el que el Cerdà la concebia. La vialitat, diguem-ne, arrencava a partir de la vialitat pedestre, de la vialitat humana, com a la primera i bàsica en la qual, diguéssim, s'havien anat evolucionant i adaptant, però nosaltres ho tenim molt clar. Venim dels anys 70 en què la prepotència de l'automòbil i sobretot l'enginyeria del trànsit, sobretot, diguéssim, les autopistes, l'enginyeria viària ficada al servei exclusiu de les autopistes que xafava tots els drets dels vianants i sobreimposava com un absolut al territori, etc. Aquesta visió tecnocràtica, que per fortuna ja ha estat en part superada, doncs vol dir això, vol dir que hem de reequilibrar la visió viària amb una consideració més ampla, més equilibrada cap a les altres formes de vialitat, altres interessos, domesticar-la, arboritzar-la per a realment fer de la ciutat una ciutat vivible. Perdona, que m'he estès massa. Abans que res, volia agrair la presentació del Salvador. Per mi és un plaer tenir aquesta invitació i bé, de fet el Salvador va ser una mica una de les persones que
que gràcies a ell s'ha recuperat la persona del Cerdà i el projecte, sobretot en l'exposició que ell va fer amb Arturo Soria el 1976 i tota una sèrie de publicacions que ha fet al llarg d'aquests anys, no? I una mica per mi ell ha estat el meu referent de moltes de les coses que he après del Cerdà, les vaig heretar una mica d'ell i vaig tenir la sort de treballar a l'exposició l'any 94, com ha esmentat abans. Bé, ara, clar, d'alguna manera parlem del Cerdà, fem l'any Cerdà, llavors suposo que Cerdà acaba sent un personatge que el Gremi d'Enginyers de Camins, per exemple, doncs, ara s'ha fet seu, hi ha els Premis Ildefons Cerdà, al Col·legi de Camins, tothom parla del Cerdà, el Cerdà, i bueno, llavors d'alguna manera potser a vegades sento que la teoria general de la urbanització, que és un text de 800 pàgines, podria dir que dels urbanistes que hi ha aquí a Catalunya potser se'l deuen haver llegit, no sé, poca gent, en qualsevol cas, i de fet anem amb poques referències i sobretot és natural que no s'hagi llegit Cerdà perquè és un text de 800 pàgines llegit amb un text barroc del segle XIX que ja necessites temps. Avui fem articles de píndoles, no? Necessitem píndoles curtes i que el Cerdà és molt precís, no hi ha una paraula que s'obri, però és una mica barroc, no? I llavors vas entrant, és repetitiu, per tornar a repassar exactament quin és el punt de partida. I bueno, però en qualsevol cas, si algú té la paciència de llegir-se les pàgines de la teoria general, li puc dir que a la pàgina 50, si encara aguanta, ja s'enganxarà fins al final. I llavors, en aquest sentit, penso que pot ser interessant. I el drama que va tenir el Cerdà és que quan va escriure la teoria general, que la va publicar al Congrés de Diputats, perquè ell volia que fos el manual d'Eixamples a Espanya, és a dir, la figura d'Eixamples, que és coneguda, els Eixamples a Espanya, és coneguda perquè en altres països, per exemple a França, no hi és aquesta figura. És una figura que es va avançar als francesos i als alemanys i va ser perquè hi va haver una època d'uns liberals que volien modernitzar el país i van fer una llei. Ell va ser inspirador d'aquesta llei, encara que no va prendre tots els continguts que ell proposava, hi va haver un avantprojecte de Posada Herrera que ell hi va participar, però al final es va aprovar la llei d'Eixamples de 1864, però el referent era el projecte d'Eixample de Barcelona. Llavors què ha passat? Que l'Eixample de Barcelona ha sigut al final, com que el seu llibre doncs, ha imposat una quadrícula, els arquitectes el 1901, que era quan s'acabava d'unificar els diferents municipis de Barcelona, quan gent que volia fer un nou projecte a l'època de la indústria elèctrica, quan els nous industrials, aquesta burgesia que amb el cas Millet ha arribat al seu punt més baix, però el seu punt més alt era a començaments del segle, quan feien totes aquestes cases modernistes al Passeig de Gràcia, era perquè hi havia gent que tenia molts diners i que volia exhibir-se. I en aquest moment àlgid es volia projectar una nova ciutat. I llavors el referent era París. I París eren els bulevards, uns grans bulevards de 35, fins i tot 50 metres, grans, diagonals, moltes diagonals, i una visió molt arquitectònica en el sentit que buscava les fugues, buscava l'equilibri entre els edificis i el disseny del carrer. I clar, es van trobar que hi havia una quadrícula que estava aprovada des de 1859 i que no es podia tocar, perquè l'Ajuntament de Barcelona no tenia competències, no les va tenir fins al 1925, de fet, per modificar el projecte, i no va poder fer cap diagonal. L'única diagonal que va fer va ser la de l'Avinguda Gaudí, i la va aconseguir perquè va aconseguir fer 3 illes que per comptes d'ocupar-les als 4 costats les va fer que pogués haver-hi un carrer per mig, però només va aconseguir això, no van poder fer cap diagonal ni van poder fer tota una sèrie d'elements. El projecte Joscelí per mi és interessant, sobretot pel tema dels equipaments i sobretot pels equipaments dels espais verds i tot el que això genera després a partir de Forestier i de Rubió, arquitectes que per exemple precisament ha estudiat molt bé a Salvador Tarragó, i aquesta visió no s'ha fet, fins al punt que el gran líder d'aquella època, que era el Puig de Cadafalch, ell ho va viure molt malament aquest fet, perquè era l'arquitecte que una mica va convocar aquest projecte. I llavors es cremaven, hi va haver donar l'ordre al seu nebot de cremar els llibres de Cerdà. I l'Estapé, que va ser un dels grans recuperadors de l'obra de Cerdà,
el 1868, quan escrivia el facsímil, perquè hi va haver un facsímil, sort que el 1968, ara ja fa 40 anys gairebé, es va fer l'edició del facsímil. En aquell moment només hi havia, ell diu que va trobar 4 exemplars de la teoria general, és a dir, que no n'hi havia cap. I a més, el Cerdà havia dibuixat, havia fet un atles de figures, i l'urbanisme s'influencia molt per les figures. I aquest atles, tenint constància que el Cerdà el va elaborar, però no es va imprimir pel Congrés de Diputats. No es va arribar a imprimir, o si no, no l'hem trobat. I per tant, només han quedat 800 pàgines d'un text barroc del segle XIX. I clar, al final ha sigut un personatge molt controvertit. Però què ha passat? Que al cap de 150 anys, avui, quin és el projecte més important de l'Ajuntament de Barcelona? Refer la Diagonal. El 1999 volen acabar d'inaugurar la Diagonal. Quan fan el 22 @ el gran kit de la qüestió és preservar la quadrícula. És a dir, ens trobem que va plantejar unes propostes el 1859 que 150 anys són el referent d'aquesta ciutat. No us trobareu cap ciutat en el món que multipliqui per 10 vegades el planejament de la ciutat, perquè si agafeu el casc antic i agafeu l'àmbit del projecte d'Eixample, que va des del carrer Tarragona fins al riu Besòs, perquè aquest és l'àmbit de l'Eixample, que sí, aquesta quadrícula ha estat vigent durant 150 anys, ningú l'ha tocat. Llavors un es pregunta com ha pogut ser això, no? I ens trobem que a la ciutat de Barcelona, en una ciutat que hi ha un senyor, i sobretot una època, en la que s'aprova un pla, aquest pla és vigent fins al 1953, que llavors es fa el pla comarcal i es modifica una mica, però la seva estructura no es canvia, i acaba sent el referent de la ciutat. I llavors un es pot preguntar, i per què és això? I jo crec que una mica la tesi és precisament la modernitat del pensament de Cerdà. Jo, si avui haguéssim de planificar les ciutats del futur, que ara que s'està fent el Pla Territorial Metropolità de Catalunya, que es vol fer un pla director urbanístic que ha de substituir el Pla General Metropolità de Barcelona, evidentment no agafarem al peu de la lletra el que diu Cerdà, però aniria molt bé que la gent es llegís la teoria general, perquè el seu pensament és inspirador d'una manera de pensar que per mi continua sent totalment moderna. Llavors, si ens plantegem d'on apareix, llavors l'objectiu d'aquesta xerrada és explicar-vos quins són els instruments que hi ha al darrere més enllà d'una quadrícula, perquè també molta gent ha banalitzat, bueno, el Cerdà ha fet una quadrícula, però no, jo crec que Cerdà, el Cerdà va escriure la teoria general de la urbanització, i quan escriu la teoria general de la urbanització agafa el camp, el cas de terreny d'implementació de la seva teoria és Barcelona. I per tant, la validació de les seves teories les trobem en l'Eixample, perquè és el seu terreny d'anàlisi, és el seu terreny d'implementació d'una teoria. I per mi m'interessa una mica fer aquesta reflexió sobre quines són aquestes teories i en quina mesura ens pot ajudar en un futur, que és una mica sempre la voluntat meva, perquè potser no he sigut tan historiador, però és més un enginyer pràctic que voldria una mica ajudar a donar pistes a la mesura de les possibilitats de cadascú per com planejar les ciutats del futur. Jo crec que en aquest sentit és un referent. Llavors, en què es va trobar Cerdà? Cerdà viu en un moment, és a dir, si Cerdà hagués nascut 20 anys més tard, potser no hagués fet l'Eixample, però Cerdà viu en un moment de canvi, un moment de modernitat. Modernitat vol dir canvi cap a alguna nou, que és una millora respecte a l'anterior. I Cerdà viu el paradigma d'una modernitat que ve representada per la tècnica i la ciència. Ara llegia un llibre molt interessant, precisament La pàtria dels catalans, del Fradera, que parla molt de... El Figuerola escriu Estadística de Barcelona, que vol fundar una nova ciència. El Montlau escriu els elements d'higiene. Tots els personatges de la seva època escriuen tractats que han de fundar una nova ciència positivista. Es trobem al 1850. I Cerdà fa el mateix que aquests, però ell ho fa en la disciplina que és la de planificar les ciutats. I llavors ell ho concreta amb una ciència de l'urbanització, i aquí ve una mica la síntesi interessant d'ell, que és aquesta síntesi d'higiene i de mobilitat. Jo crec que aquesta síntesi contínua és l'element central amb el que ens hauríem de basar avui, que jo crec que ens hi basem poc. I llavors, a l'hora de fer aquesta, ell va fer un munt de projectes. Aquí es veu en petitet, però hi ha un munt de caràtules. Cada vegada que hi ha un plànol, vosaltres aquí teniu aquest projecte d'aquí,
o aquest d'aquí, o aquest d'aquí, o aquest d'aquí, o aquest d'aquí. Ell fa un tractat, perquè ell vol sentar les bases d'una nova teoria. I en aquesta dinàmica, jo el que he fet és centrar-me, és a dir, si les seves teories són vàlides o no, anem a veure quins són els elements amb els quals ell ha pogut implementar. Llavors, he agafat els 3 elements que quan avui estudiem urbanisme, ho fem a través de 3 elements. Quan volem construir una nova ciutat, hem d'agafar 3 elements, que és parcel·lar, urbanitzar, aquí hi ha un problema de nomenclatura que jo no he arribat a resoldre'l, que és que urbanitzar és posar serveis, i els serveis normalment van al carrer, i després s'edifica. És a dir, urbanitzar, posar serveis, edificar i parcel·lar són els 3 actes que hi ha un arquitecte, el Manuel Solà de Morales, ha escrit un llibre, que ara és el referent de totes les fornades d'arquitectes que fan urbanisme, que es diu Les formes de creixement urbà, i ell parla d'aquests 3 elements. Llavors, jo he agafat aquests elements i llavors els he vist, a veure, si aquests són els elements amb els que fem ciutat, com els ha tractat Cerdà i quins són els elements de projecte, quins són els instruments per executar-lo, perquè una cosa és planificar, hi ha molts dibuixos en urbanisme, però que s'hagin executat i s'hagin construït no n'hi ha tants. Per tant, quins són els elements del projecte, quins són els instruments, i després un pensament que per mi és molt clau de Cerdà, que parla del concepte transacció-transició. Cerdà era un reformista i deia la societat millora perquè la seva administració millora, i quan millora és perquè va introduint millores que van cap a un model que ell creia amb la modernitat, ell creia en la ciència. Avui ja som postmoderns i ja som, tot ho posem entre cometes, però en aquella època es creia amb això. I llavors ell deia, no, és un tema, és una qüestió de transaccionar, perquè ara no podem arribar al model perfecte, no vull la ciutat ideal com feien els fourieristes o els cabatians que feien una ciutat al marge de la societat. Ell volia millorar el teixit i la societat que tenia. I això ho era a través de l'administració i a través de l'urbanisme. I llavors ell parla de transaccionar per fer una transició cap a aquest model, cap al seu projecte, per adaptar-se a la realitat. Bé, una vegada analitzem això, he analitzat aquests elements. I això ho he fet a través de les peces amb les que fa ciutat. Cerdà ens ensenya molt bé perquè ens tracta les peces. I això és una de les coses que fem a l'exposició. A l'exposició agafem aquelles peces que són l'habitatge, el carrer, el xamfrà, la claveguera, la quadrícula, els equipaments, els espais verds, que ens permeten ordenar la nostra ciutat i planificar-la. Llavors us posaré algunes frases que em penso que són bastant essencials al seu pensament, perquè més que l'eixample a mi el que m'interessa és el seu pensament. Llavors des d'aquesta perspectiva trobem la modernitat. Llavors quan ell parla de quadrícula ja fa una aportació per mi genial, que és que la urbanització té dues necessitats essencials. Una és la de l'individu, una que és el moviment i l'altra és el repòs. És a dir, Cerdà estableix la urbanització com un equilibri d'estar quiet i estar en moviment. I per ell estar quiet és quan algú es recull i quan està en moviment és quan es relaciona. És a dir, quan s'aïlla i quan es relaciona, quan està en repòs i quan està en moviment, quan està com a individu aïllat i quan està en societat. Aquesta dualitat és una constant en el pensament de Cerdà. Cerdà té un pensament molt, com si diguéssim, hegelià, en el sentit de constants dialèctiques. Doncs ell amb urbanisme ho planteja. I planteja que, per ell diu, les necessitats són de l'individu són el moviment i el repòs. I per tant ha de trobar els espais de l'individu que van cap al repòs i els espais cap a la societat que van cap a la relació i cap al moviment. Llavors, des d'aquest pensament, ell fa una aportació genial que és la que encara avui, en alguns planejaments, encara no es té prou en compte. I és que diu, a veure, jo tinc un terreny que s'ha d'urbanitzar, ara que hi ha tots els debats de pas de sòl no urbanitzable a sòl urbanitzable, i per tant jo tinc tinc aquesta superfície. En aquesta superfície, qualsevol superfície, quan passa de ser no urbanitzable a una zona urbana, s'ha de separar un espai pel moviment i un espai pel repòs. I llavors us he marcat aquesta quadrícula i per tant, d'alguna manera, cada illa o cada espai té el seu espai de l'individu i el seu espai del moviment i per tant s'han de preservar aquests dos espais. I ell introdueix el concepte de via intervies. Abans es parlava de camí o carretera
i edifici. Ell diu no, o solar. Hi ha l'edifici, el solar i el carrer. Ara no, ara és el via i l'intervies. L'intervies ha assumit l'edificació i la parcel·la i les ha orientat perquè hi ha espais pel moviment i espais pel repòs. Això que sembla una tonteria és molt essencial i avui el planejament encara no ho té clar. Per altra banda, a nivell de l'habitatge, mireu, es planteja els mateixos problemes que tenim avui. Ell deia, a l'època seva va viure un moment crític de la Barcelona a l'època perquè la gent estava combinada a viure dins de les muralles i això va fer que la ciutat es densifiqués molt. Com que hi havia molta gent que immigrava del camp a la ciutat i hi havia moltes indústries amb el vapor, doncs no hi havia un dèficit d'habitatge. Què passa avui? Hi ha un dèficit d'habitatge. Ens trobem al mateix programa i ell vol determinar la casa mínima en condicions sense augmentar els preus dels lloguers. Aquest és el seu referent. I llavors ell confia que el preu del solar del sòl no urbanitzable serà més barat i que com que aquest preu és molt més barat es podrà pagar amb condicions higièniques un habitatge en condicions que a més la classe obrera se la pugui pagar. Ell fa una monografia estadística de la classe obrera el 1855 per saber sobretot què guanya un treballador i quines són les necessitats del treballador, perquè el seu objectiu final era saber quin habitatge es podia pagar aquest treballador o almenys el lloguer. I llavors una de les coses interessants del Cerdà que vindrà després és que ell vol una casa aïllada. En aquella època hi havia un pensament higienista i el pensament higienista és que les cases s'havien d'airejar i havia de tocar el sol. I llavors el seu model ideal seria la casa aïllada, però aquesta casa aïllada no és factible i llavors ell parla d'un bloc aïllat. I per construir aquest bloc aïllat la unitat mínima serà la casa entre mitgeres. Si teniu aquí la... Espereu un moment perquè constantment... Teniu la casa entre mitgeres. Aquesta és una paret mitgera i aquesta és una paret mitgera. Això dona al carrer i això dona als darreres. I amb això ens ha donat la peça mínima amb la qual una família de l'època podia viure. En aquest habitatge hi ha dos edificis. Fa tot una anàlisi d'habitatges, però ens dona la peça. Ens dona la peça d'habitatge, que aquesta és un element important. Aquí teniu la maqueta. És la unitat fonamental de l'edificació. Després, sobre aquesta base, amb petites modificacions, es construirà l'Eixample. Ell és un enginyer i, per tant, és una persona bastant sistèmica, bastant ordenada, i té una mentalitat, potser no en contraposició a l'arquitecte, que potser seria la mirada a vegades des de l'edifici com un objecte en si mateix, amb una component artística. Ell no, ell és molt metòdic i vol la peça amb la que construir una ciutat com si construís una fàbrica. I ell et dona la casa entre mitgeres de 20 de profunditat i 20 d'amplada, que és aquesta que teniu aquí a la maqueta. Aquí teniu una foto, perquè entengueu, això és una casa entre mitgeres. La majoria dels habitatges d'una primera època es construeixen que hi ha un senyor que surt del casc antic, es compra una finca, construeix aquesta edificació. Ell es col·loca a la planta principal, a la planta baixa té el negoci i després les plantes de més amunt seran plantes de lloguer per a altra gent. I que això és el que s'ha conegut com la casa de renda, perquè hi ha una renta dels pisos de més amunt o potser del negoci i el que es construeix aquesta casa és el del principal. I aquesta unitat és la que permetrà construir l'Eixample amb diferents estils arquitectònics, amb diferents evolucions tecnològiques, però bàsicament serà la mateixa. Potser a finals del segle o començaments apareix l'ascensor i per tant el principal pren força, i ara potser seria un àtic, però aquest és l'esquema. Llavors, ens està donant les peces. Està clar que la quadrícula necessita un espai viari i un espai d'aïllament, de relació i de moviment, i hi ha un habitatge i després hi ha un carrer. I el carrer té una altra genialitat. Ell s'inspira en principis, i aquests principis pot donar formes. Jo avui els carrers els dibuixaria d'una altra manera, però els principis són els mateixos. I el principi és independència dels diferents gèneres de moviment de la via urbana. A veure, què vol dir això? Això vol dir,
I a més dona un altre, que és que el xamfrà té principi de continuïtat del moviment. Són aquests dos principis, el principi d'independència dels diferents gèneres de moviment i el principi de continuïtat del moviment. Una cosa ben tonta, però és molt enginyeril en aquest sentit. I llavors va i em dona aquesta peça. Amb aquest format, el de la dreta és un dibuix que hem fet, però el de l'esquerra és el text, és la figura original del Cerdà, que escriu a Necessitats de la Circulació. Ell em dona aquestes peces, em defineix al costat de l'illa la dimensió del carrer i a més les dimensions del xamfrà. I amb això ja m'ha donat les peces per construir la ciutat. I diu, el carrer ha de tenir una amplada, i l'amplada és la independència dels modes de transport a la secció urbana. Què vol dir? Vol dir que en el carrer hi ha d'haver un espai pels vianants, hi ha d'haver un espai pels vianants carregats, una pels vianants carregats, una pel carro, una per la diligència i una per la ferrocarril. I això li surten carrers de 35 metres, que és la secció de dalt. Llavors ell diu, bueno, això no podem fer carrers de 35 metres, farem carrers de 20 metres, fent que el ferrocarril passi per determinats carrers, la Diagonal, la Meridiana, Paral·lel, que seran de 50, però aquests altres seran de 20. I aquest principi, ben tonto, va ser una revolució. Clar, a l'època, el carrer Ample, quin era el carrer Ample? Coneixeu el carrer Ample a Barcelona? Quina amplada té? 12 metres. Vosaltres mireu l'Eixample de Terrassa, mireu l'Eixample de Sabadell, mireu l'Eixample de Vilanova, que són eixamples que es van fer a la seva època i tenen 12-13 metres. Ell posa que tots els carrers tenen 20 metres. Avui l'Eixample pot permetre'ns tenir carrils bici, tenir carrils bus, tenir unes voreres amples pels vianants carregats, per les activitats al carrer. Per què? Perquè ha aplicat el principi d'independència dels modes de transport. Mira que tonto. I des d'aquesta perspectiva, per altra banda, planteja el principi de l'encreuament. L'encreuament és, tu tens uns metres lineals de secció de carrer, uns metres quadrats per metre lineal, i quan es troben dos carrers, què passa? Que aquest principi s'ha de tenir en compte, no? Perquè hi ha un moviment que té una superfície per metre lineal i un altre, però quan es troben han de compartir aquesta superfície? No, doble. Com la doblo? Creant el xamfrà. I a més hi ha un altre principi, que és que el nou mode de transport ha de poder circular per aquests carrers, per tant ha de poder girar. Ell es busca una patent a París, el mètode Arnoux, que permet radis de 50 metres que poden girar l'Eixample i fa que una circulació amb radi 50 metres amb aquest xamfrà pot girar. I ens ha donat les dues peces a nivell de circulació. Principi d'independència dels modes, principi de continuïtat del moviment, el carrer i el xamfrà. I el que és més interessant, per mi més revolucionari també, a vegades nosaltres tenim un error, que pensem que quan planifiquem una ciutat primer s'ha de fer un pla urbanístic, després se farà projectes i finalment es construiran. No, ell t'està donant aquest dibuix d'aquí que teniu aquí, aquest d'aquí, si jo avui agafo un projecte d'urbanització d'un carrer, té la mateixa qualitat de detall que aquest dibuix. Jo miro els projectes d'urbanització que es fan per fer un carrer, ell m'ha donat les peces, em diu on està l'arbrat, on està la il·luminació, com és la cantonada, quins són els materials de construcció, les llambordes, tots els detalls. M'ha donat totes les peces per fer la ciutat, perquè em dona la peça per fer la ciutat fins a l'últim detall. Aquesta separació i segregació artificiosa per mi que no porta enlloc, perquè si tu no comences a construir les peces no fas ciutat. Tot es queda en un pla urbanístic, un pla territorial. El pla territorial d'avui moltes vegades ningú se'l creu perquè no arriba. Ell dona la peça fins a l'últim detall. Aquesta per mi és una altra referència. I a més fa una altra cosa, és a dir, clar, té aquesta quadrícula, però després la incardina en un territori. I per tant, perquè aquest Eixample, per ella era un intercanviador de la vialitat universal. Com que hi ha el ferrocarril, per ells el ferrocarril ja pot anar a la resta del món. I l'important és que es connecti amb aquesta vialitat amb la resta del món. I llavors decideix fer unes vies que són el Paral·lel, la Meridiana, la Gran Via i la Diagonal, que ningú les ha tocat en 150 anys. I ha tocat perfectament, perquè són la línia de la costa i les vies que van cap a les valls. No hi ha res més terrible com mirar ciutats com València, com Lyon, que són ciutats que tenen el mateix tamany que Barcelona, que han tingut un planejament que no ha estructurat aquest moviment.
I avui la regió metropolitana bascula totalment al voltant d'aquesta proposta. Però és que el més interessant que, per exemple, hem descobert ara darrerament, perquè moltes coses no podíem descobrir, però una que sí que ens és important és que ens hem trobat aquest projecte d'urbanització, el projecte general d'urbanització de totes les vies de Sant Martí, perquè hi ha la part central de l'Eixample, però la de Sant Martí. Aquest és un document de 1894, és a dir, 50 anys més tard que el Cerdà. I l'Ajuntament copia totalment el projecte aquell. 50 anys més tard, l'Ajuntament de Sant Martí sap que ha de fer la ciutat d'aquesta manera. Aquesta és la portàcia. A més, li dona les seccions de carrers. És a dir, que 50 anys més tard la ciutat i l'administració tenia els instruments per continuar fent ciutat a l'hora d'obrir carrers. El Joan Miró sempre diu que el Cerdà és un promotor de carrers. Jo penso que aquesta imatge, si la veu, li agradarà, perquè és la que representa. I clar, a veure, aquesta és una foto que potser l'hauria d'haver ampliat una mica més. Això és la Gran Via, el 1870. Qui se li acut de posar unes cases en un carrer a 50 metres quan aquesta Gran Via no estava connectada? Aquesta via no es connecta fins 20 anys més tard. Fins que no es construeix la Gran Via fins a plaça Espanya i fins a l'alçada de Glòries, aquesta via no s'havia fet una, ja ho veieu, és una explanació i allà s'hi anaven posant cases. Però és que a més després hi ha aquesta construcció, és la diagonal més enllà de Francesc Macià, que és l'altra obertura. Això és el 1928-1930. I això és al voltant de la plaça Espanya. Aquí teniu l'avinguda aquella que va des de plaça Espanya fins al Mercat de Sant Antoni. No sé com es diu l'avinguda. No, aquesta que va en diagonal Mistral, que és aquesta. És quan s'està obrint, això estem parlant de l'any 28. Clar, fixeu-vos com hi ha un munt d'habitatges però que es van posant en ordre perquè hi ha algú que ha preservat aquest espai de moviment i d'aïllament, de relació, aïllament i relació de moviment i repòs. I aquesta ja és una de les construccions del carrer. Aquí és dels pocs llocs on s'ha respectat una mica l'encreuament. Estem a Gran Via, a l'alçada de Llúria. Després hi ha una altra frase que a mi em sembla impressionant en aquest sentit. És a dir, agafa la claveguera, que és l'altra peça amb la que construïm, i diu que les xarxes de serveis urbans venen a ser les principals obres subterrànies d'una ciutat i que d'elles, aquí m'ha deixat la frase següent, en dependrà l'economia d'aquesta ciutat. I ell té clar, ell ja pensa en un urbanisme en 3 dimensions. I quan pensa en un urbanisme de dimensions, el 1855 ja dibuixa una galeria unitària, cosa que ara és un gran kit amb els Jocs Olímpics d'haver fet una galeria unitària al Poble Nou. Ell la planteja en aquests moments. I més amb una primera proposta fa un carrer de serveis. Encara que després la col·locaran al carrer, però fa una primera proposta d'un carrer de serveis. I l'altre és que pensa en 3 dimensions. Aquest plantejament d'agafar i dir tinc el terreny, el pujo una mica perquè el ferrocarril ha d'anar enterrat, tota la zona més d'un taronja més clar és per on pot anar enterrat, amb un vermell més fosc no hi pot anar. Ell fa que en els carrers principals de l'Eixample al carrer puguem fer una rasa i puguem passar el ferrocarril i per sota passi la claveguera. Ell va calcular a la cota a la que havia d'anar la claveguera perquè hi pogués passar el ferrocarril enterrat. El 1882, 30 anys més tard, quan hi ha el gran debat a veure si el ferrocarril que ha d'anar pel carrer Aragó perquè ha de comunicar el que en dirien des de la plaça de Sants a la plaça de les Glòries i baixar cap a baix, si aquest ferrocarril havia d'anar a nivell o enterrat. I el Samà, en un article, apareix i diu no, que el Cerdà ja havia previst que es podia anar enterrat. I la discussió és el 1881. I per tant era un referent el 1880 el Cerdà en aquest sentit. I aquesta proposta el Cerdà la porta a Madrid el 1881 en el debat sobre si el carrer Aragó ha d'anar enterrat. No sé si coneixeu, per exemple, el carrer a València. A València el ferrocarril ha anat a nivell i això durant molts anys ha fet que la ciutat tingués una mala estructuració. Cerdà, si haguéssim tingut el carrer Aragó amb ferrocarril pel mig, hagués sigut completament una altra ciutat. L'altra preocupació que tenia Cerdà era la implementació del sanejament.
La gran lluita de Clapsa, l'empresa de clavegueres de Barcelona, és que no s'inundi. No sé si ho sabeu, però segons el gran kit de la Barcelona Olímpica del 92 va ser que la zona de la Vila Olímpica no s'inundés. Els dipòsits de laminació que es fan a l'Escola Industrial, a Bori Fontestà i al Parc de Joan Miró és perquè Sant Pau no s'inundi. I aquests dipòsits fan que ara Sant Pau no s'inundi, però això ho acaben de construir ara. Hi ha diverses zones que encara són inundables i estan fent dipòsits de laminació. Cerdà, el 1859, una de les seves preocupacions essencials era construir un remblà col·lector, que en diu ell, que és aquest d'aquí, que havia de protegir de l'aigua de pluja d'aigües amunt. I aquesta és una preocupació que ell té constant en els primers anys de la construcció de l'Eixample. No sé si ho sabeu, que el 1862, 3 anys més tard de tirar les muralles, hi va haver una gran pluja i la Ciutat Vella es va inundar completament. Va ser una gran debacle, perquè havien tirat les muralles i no havien construït les clavegueres. I llavors ell, gràcies a això, va tenir una força perquè ell va estar juntament amb Serrallà, que era l'arquitecte municipal, que vivia en el mateix edifici que ell, al pis de sota, no sé si al pis de sota o al pis de dalt, però vivia en el número 61 de Roger de Llúria, entre Aragó i Consell de Cent. Ell és el que va fer el projecte tant del remblà col·lector com del col·lector de rondes, però darrere hi havia Cerdà, anaven tots a un amb aquest. I el debat que hi va haver de les muralles es va decidir en gran part per les inundacions que hi va haver el 62 i perquè s'havia de construir un remblà col·lector. I el decidir Cerdà, el remblà col·lector, i fer ell la reparcel·lació dels terrenys a les muralles, va decidir una part inicial que va ser fonamental en la construcció de l'Eixample. Després, el gran kit, aquest col·lector de rondes encara existeix, encara funciona. I ara, que hi ha la gran discussió de la Diagonal, després el següent pas es va construir, aquí teniu la ciutat antiga, que seria la ciutat antiga, i després a la dreta, el gran kit, com que no es va construir el remblà col·lector, la solució va ser des de Riera de Sant Miquel, allà a Passeig de Gràcia una mica més a l'esquerra, entre Via Augusta i Passeig de Gràcia, hi ha un carrer que es diu Riera de Sant Miquel, que era l'antiga Riera de Malla. Llavors agafaven aquella riera, baixaven per Diagonal i baixaven per Passeig de Sant Joan. I tota la part dreta de l'Eixample quedava ja protegida a partir de 1878 de les possibles inundacions. Cerdà hi va estar darrere d'aquest projecte i va ser una peça clau. És a dir, que al final, de la mateixa manera que ens ha definit el carrer fins al més únic detall, ell està darrere de la construcció del clavegram per protegir la ciutat en els primers anys. Primer fent les rondes i després fent el desviament de la Riera de Malla. I per tant ens està donant un instrument de projecte executiu d'urbanització. És a dir, no tan sols ens ha definit l'intervies, sinó que ens ha donat el projecte executiu del carrer, de l'habitatge i del clavegram. Seguint amb aquesta línia, això de tenir una imatge dels conductes de canalitzacions, això és el Zúrich, a la plaça Catalunya. Estem parlant dels anys 28-30, això, perquè tingueu una imatge que al llarg de tota la història s'han anat col·locant conductes. Aquestes són unes fotos que, per exemple, exposem. O, per exemple, aquí teniu un conducte de l'any 20, que és una canalització davant de Sagrada Família. Bé, ja he donat les peces, he donat la peça de la quadrícula, del carrer, de l'illa, de la claveguera. Ara us dono el del carrer del Xamfrà, de l'habitatge i de la claveguera. Ara és la unió de totes elles, és l'illa. I l'illa diu, en cadascun d'aquests espais aïllats per les vies urbanes existeix un petit món, una petita ciutat o urbs elemental. El gran quid de la qüestió és com cristal·litzes aquest espai aïllat per les vies. La primera és definir les seves dimensions. Cerdà formula una equació de segon grau. És a dir, les variables són el nombre d'habitatges i la densitat d'habitants per metre quadrat, que ell dona una densitat de 250 habitants hectàrea. Avui l'Eixample té 750, 3 vegades més, que és el que ha crescut. Per tant, ens està donant a nivell de projecte edificatiu de l'illa tant aquesta unitat que us he dit del carrer, aquesta del carrer, com la de l'illa. Ell és promotor d'una promoció immobiliària de dues illes, que és el Fomento de l'Ensanche, de la qual ell és director facultatiu.
Cerdà va viure un moment de globalització com el que hem viscut nosaltres de la crisi aquests últims anys. Heu de pensar que el 1850 es creen les societats anònimes. A partir de 1856 comencen a aparèixer societats immobiliàries com aquestes, i del 56 fins a l'any 65 que hi ha un crac immobiliari, hi ha la borsa de Londres que cau, la borsa de Barcelona també cau, i a Barcelona que hi havia hagut un munt de promocions immobiliàries són les que van poder projectar la primera execució constructiva d'aquesta primera part de l'Eixample. Es va fer perquè van aparèixer les societats anònimes, és a dir, societats anònimes on les que hi havia participació. Tu participaves amb accions i per tant tenies dret a un habitatge aquí, participant en accions, i això podia fer saltar, de passar de la parcel·la a l'illa, i per tant dues illes. Aquest concepte, encara que després es va fer casa per casa, però la mentalitat era ja pensar l'illa. Cerdà va d'estar darrere d'una d'aquestes dues illes, que és la Societat del Fomento de l'Ensanche. I després, la gran qüestió, per exemple, un dels mites que a nosaltres ens agradaria trencar és aquesta idea típica, que també és natural, que és que Cerdà va dissenyar dos blocs, una illa amb dos blocs, que després es va densificar. No, a veure, Cerdà, ell va fer, evidentment, el 1859 el seu esquema era dos blocs aïllats, perquè buscava l'aïllament, però el 1863, quan que el 1860 s'ha ordenat que l'aprovació de l'Eixample imposa que ja s'ha d'edificar a tres costats, què fa el Cerdà? Construeix a nivell de projecte arquitectònic una illa a tres costats, per això dibuixa aquesta. Però és que a més, ell darrere, quan fa la reordenació, una reelaboració amb l'avantprojecte de docks el 1863, que torna a fer una altra teoria d'enllaç marítim terrestre, fa unes illes on ell ja fa illes tancades. Totes aquestes illes d'aquí són tancades. El mateix Cerdà ja dibuixa illes tancades. El que ell preservarà sempre és un criteri fonamental, 50% de construït i 50% de no construït, que hauria de ser jardí. I aquesta és una de les claus del projecte. Ell està darrere de promocions immobiliàries al darrere, com les del Serra Clara, que era amic, les del Foment, les de la Universitat, les de la Fàbrica Batlló, de cases aïllades. És a dir, ell és liberal en l'època, és flexible en la forma en la que s'ha d'ocupar aquesta illa. Fins i tot ell fa ocupacions a quatre costats. El que ell preserva és una relació íntima entre aïllament i relació i sobretot entre aireació, l'espai lliure i l'espai construït, i aquest ha de ser el 50%, que això s'ha preservat a l'Eixample. Moltes de les illes, aquesta és la illa, no sé si heu anat alguna vegada a la Torre de les Aigües, això és abans de que recuperés. L'Eixample al final s'han acabat ocupant aquests baixos. Aquesta és una torre amb un dipòsit d'extracció d'una de les primeres companyies d'abastament d'aigua. I l'Eixample, aquesta és la recuperació. Clar, l'interessant de les illes del Cerdà és precisament que s'ha preservat aquest criteri de 50%, perquè a l'Eixample la illa fa 113. Si traieu les parets, si la dividim per dos, trobem a una banda 56 i l'altra banda 56. Fem dues bandes de 56. Si agafem una banda de 56 i posem al principi que el 50% és edificat i l'altre 50% no, em dona una profunditat edificatòria de 28. 28, 28, 28, 28, 28 i 28, 56, 56 per 2, 112. Trobareu que la constant de l'Eixample és que tots els habitatges la profunditat màxima és 28. És a dir, al final s'ha preservat el principi d'ocupació del 50%. El que passa és que el pla general ja accepta el 70% perquè si ocupes amb els quatre costats finalment és una ocupació al 50%, però dels quatre costats que ens passa una ocupació al 73%. Però això ha estat constant en l'Eixample. Aquesta és una de les claus del projecte, és a dir, l'habitatge que té profunditat de 20 que ha passat a 28 i una façana que està entre 6 i 20 metres de la casa entre mitgeres, i amb això ha fet la ciutat. Per tant, si nosaltres parlem dels elements de parcel·lació, urbanització i edificació, ens trobem que en parcel·lació ens ha definit l'espai, el pas del no urbanitzable a urbanitzable amb un espai pel carrer, ens dona la definició de l'illa i l'ample del carrer i per tant està definint la parcel·lació. Ens està donant les dimensions del carrer i de la vialitat de connexió i ens està donant les dimensions i el projecte de l'habitatge.
I a més, darrere hi ha tot l'element de reparcel·lació, els elements de projecte de construcció del carrer i els elements de projecte de construcció de l'illa. Si no hagués donat totes aquestes peces, l'Eixample no s'hagués fet. I aquí hi ha la modernitat de la proposta de Cerdà en aquest sentit. Clar, allò que dèiem abans, les dues necessitats són el moviment i el repòs. Però clar, Cerdà a més construeix una base tècnica, una base administrativa, una base econòmica, una legal i una política. Això ha mostrat molt bé Arturo Soria amb el llibre que es diu Les 5 bases de la teoria general, on recull els textos des d'aquesta lectura. Ha donat la base tècnica, ell inventa la reparcel·lació. Ell inventa la reparcel·lació, s'inventa en aquell moment perquè passem de l'antic règim a un sistema burgès en el que la propietat és objecte d'intercanvi i per tant s'ha de reordenar, s'han d'obrir carrers, s'han de posar equipaments i per tant s'ha de preservar un espai per interès públic, llavors s'ha de reparcel·lar. Cerdà dona a 4 paraules sobre l'ensanche la base amb la qual es van basar per fer la llei del sòl del 1956, 100 anys més tard. Per altra banda, ens dona la base administrativa, el control del plano d'alineacions, ens dona el que serien les llicències d'edificació. Cerdà instaura el mecanisme de les llicències d'edificació i el control sobre plano. Ens dona la base econòmica donant els elements econòmics amb les societats immobiliàries i després amb la comissió d'Eixample. Ens dona la base legal amb les ordenances i el control del plano d'alineacions. I després, per mi, i molt essencial, és la base política, perquè entre el plano de 1859 i el que finalment es va construir, que Cerdà va reordenar el 1865, no té res a veure. Després ho mirarem en detall. Per tant, parlem d'aquests elements de definició, d'aquest instrument, dels documents de referència en la reparcel·lació, els planos, tots aquests planos, totes aquestes, són societats d'Eixample que reurbanitzen la constructora catalana, l'Ensanche i la Mejora, el Fomento de l'Ensanche, la Caja Mercantil, el Canvi Universal. Aquest és el plano d'alineacions. I aquestes són les reparcel·lacions dels terrenys de muralles. El gran kit de la qüestió. I aquí veieu com ell va reparcel·lant en façana de carrer o en una cantonada, que és la cantonada de Cerdà, o aquesta més a la zona del Poble Nou, com una parcel·la es reparcel·la en parcel·les estretes sobre l'estructura de carrer. I aquí ve per mi el gran kit. Si comparem aquests plànols, què li va passar al Cerdà? I aquí ve el tema de transacció-transició. Cerdà, aquest és el projecte de 1859, dibuixa una gran plaça per damunt de la Gran Via. La veieu? Que uneix per una banda la Rambla, per l'altra hi ha el Portal de l'Àngel i per l'altra hi ha la futura Via Laietana. I aquesta plaça que ell dimensiona, passa una cosa, que el 1861 els propietaris de l'antiga carretera de Gràcia es queixen, perquè els propietaris d'aquests terrenys d'aquí es queixen i aconsegueixen per real ordre que aquestes alineacions no es toquin i que puguin continuar construint amb alineació de la carretera de Gràcia. I això fa que juntament amb veure que el gran tema de debat, la gran qüestió és les antigues muralles són aquest espai entre aquesta línia que és el camí del voltant de la muralla i les antigues muralles. Les muralles estan aquí, ho veieu això? Aquests són els terrenys de muralles. Aquests són uns terrenys que es tiren les muralles, s'han de reurbanitzar i es subhasten. Cerdà, amb aquest projecte, ell fa la reparcel·lació dels terrenys de muralles. Hi va haver molt de debat en aquell moment. Es volia fer unes grans rondes, aquest és el projecte de Garriga, d'unes grans rondes, una via de 45 metres, aquest seria, l'any 62, quan hi ha precisament la inundació. I llavors, Cerdà té molt clar que hi ha un principi igualitari, i aquí ell no transacciona allí. El principi igualitari és que tothom ha de tenir carrers de 20 metres, que la ciutat ha de créixer de forma homogènia, igualitària. No pot ser que la ciutat giri sobre ella mateixa amb unes rondes. Hi ha d'haver unes rondes que tenen potser una amplada més gran, però el que és important és els carrers de 20 metres per tot arreu i una gran via que connecta amb la resta. Per tant, no és una ciutat que es mira a si mateixa. I llavors, ell planteja una quadriculació on les rondes fan la funció d'unió entre l'Eixample i el centre històric, però és unes vies de 30 metres, molt menors. I per altra banda, comença a reservar en aquest espai la plaça que no ha pogut fer en el projecte del 59. És a dir, que fa un canvi. Perquè el debat de la primera construcció de l'Eixample
5 quartes parts. És a dir, si vosaltres agafeu els terrenys de Muralles, és 4/5 de la ciutat antiga. L'Eixample es va jugar en els terrenys de Muralles. Aquesta és una mica una de les mirades. I Cerdà va gestionar aquest projecte. Per tant, entre aquesta proposta, que és la que s'ha construït, i aquesta que ell primer va dibuixar en un primer lloc, hi ha un canvi radical. Cerdà va donar els instruments per fer el pas de la transacció per transigir cap al seu model. I en el que els terrenys de Muralles, l'articulació entre parcel·lació i urbanització associada a la infraestructura del sanejament li van permetre resoldre aquest sector de ciutat. Aquí veieu l'evolució a la mateixa escala de lo que és la plaça, que aquí està a dalt i aquí es passa a baix, ella l'avantprojecte ja el dibuixa, i per altra banda hi ha el plano d'alineacions i aquí és el plano de la reparcel·lació dels terrenys de Muralles. Sobre aquesta peça, l'altra qüestió, i aquí és per mi el punt feble del projecte de Cerdà, que Cerdà dibuixa un esquema d'equipaments en el que dibuixa parcs. Així com no es va donar compte inicialment que on es jugarien els canvis seria terrenys de Muralles, ell va dibuixar un plano homogeni i va donar la mala sort de que els parcs que va dibuixar quedaven fora dels límits de l'antic municipi de Barcelona. Llavors, un dels grans parcs, ell proposava un gran parc a Barcelona que tenia 14 illes, 7x2 illes, 7x2, que estava en els terrenys de la Sagrada Família. Però aquests terrenys estaven tots a Sant Martí. Només hi havia 2 illes que tocaven a l'antic municipi de Barcelona. I d'alguna manera, al final, per això va ser una de les raons perquè l'any 82 se li dona a gaudir el poder fer aquests terrenys, els fan al terreny de l'hipòdrom. I aquest espai es va anant ocupant. Ara nosaltres hem elaborat planos d'aquesta ocupació, però a nivell d'equipaments, què li va passar a l'Eixample? Es va fer el parc de la Ciutadella, que també va variar de lloc, Cerdà el preveia on avui és el parc de l'Estació del Nord, i es fa el parc de la Ciutadella, després s'han fet aquests 2, però el parc de l'Escorxador va ser l'Escorxador durant molts anys. Per què? Perquè l'Escorxador l'havia previst Cerdà allà on s'ha fet el cementiri. Al fer el cementiri, que ha de ser dins del municipi de Barcelona, s'havia de fer l'escorxador, ja no es podia fer allà i es va decidir fer-ho en un parc. On està situat el clínic? L'Hospital Clínic està situat en els terrenys d'un parc previst per Cerdà. És a dir, que els equipaments que es fan a la dècada dels 80-90 es situen sobre illes destinades a parcs. Els parcs, les zones de parcs, es preserven fins a l'any 85, però a partir de l'any 85 ja es comencen a ocupar. Hi ha un altre principi, Cerdà en la seva època, nosaltres l'hem reprès, diu que les condicions de salubritat pública a la indústria queden plenament satisfetes en l'orientació, amplitud i forma de les illes. Ell es preocupa que les illes puguin acollir indústria. Per al mercat, diu, per la distribució i emplaçament dels mercats i altres equipaments públics ens entenem a les doctrines higièniques i les lleis econòmiques. Ell fa una proposta, que és el Salvador, el 1976 van interpretar el plano del Cerdà de 1859 i troben i veuen i llegeixen aquesta estructura d'un centre social per cada barri, 5x5 illes, un mercat per a cada 10x10 illes, que és un districte, i un hospital per cada sector, 20x20 illes, i a més un cementiri, més un escorxador, més edificis administratius. Aquesta estructura que Cerdà planteja de forma tan estructurada, ell ho planteja des d'aquest principi modern de que s'han de donar unes doctrines higièniques i unes lleis econòmiques. En quant a espais verds, urbanitzar el rural i ruralitzar l'urbà. Aquest és el model que us deia abans dels equipaments. És l'estructura de cada 5x5 illes un centre social, cada 10x10 un mercat, cada 20x20 2 parcs i un hospital i després un cementiri. Mireu, això és una fotografia de la Rambla de Catalunya, l'alçada de... Aquí darrere està Plaça Catalunya, això era el mercat en aquella època, era un mercat. Va ser una gran modernitat al construir amb la maquinista terrestre uns equipaments als anys 80 prefabricats amb peces de ferro forjat que una mica mostrem també amb l'exposició. Aquest és el mercat de la Concepció. I finalment,
Hi ha un altre element que a mi també em sembla molt clau, que és la idea de que, i aquí està també un altre dels elements moderns de la proposta Cerdà, que ell diu cada mode de transport genera una forma d'urbanització. Hi va haver una revolució lligada al ferrocarril, hi va haver una revolució lligada al tramvia elèctric, hi va haver una revolució lligada a l'autobús, hi ha una revolució lligada al vehicle privat, a l'automòbil. I d'alguna manera aquest seria la proposta. Per ell, a la seva època, l'adaptació havia de ser pel ferrocarril. I llavors proposa un eixample, el 1863 fa una reelaboració, a la que prepara unes illes, perquè ell volia que s'arribés a urbanitzar el ferrocarril arribés a cada casa. I ell està darrere, ara, aquest plànol ja l'havíem trobat però l'hem donat més sentit. Ell es preocupa que a la plaça Catalunya hi hagués un emplaçament de la Casa de Correus i després aquesta és l'estació del ferrocarril de Sarrià, aquesta és l'antiga estació de Martorell i per tant aquesta havia de ser l'emplaçament d'una gran estació ferroviària. És el plantejament que es té a començaments del 20 i que d'alguna manera aquí hi havia d'haver una gran centralitat. La centralitat de moviment i la centralitat de telecomunicacions lligada a la Casa de Correus. Aquest és un projecte del 1868. Aquí veieu la Riera de Malla que creua en pont per sota del Passeig de Gràcia. La Riera de Malla està passant per aquí. Per tant, ens està donant les peces. Aquesta és la rasa del carrer Aragó, amb el ferrocarril que està entrant. Aquí teniu el baixador de Passeig de Gràcia. I després ja, quan ve una nova forma de transport, quan ve el cotxe, es tapa el carrer Aragó. Perquè ve una forma d'urbanització nova i adaptaran el carrer Aragó en el cotxe. I ara vindrem amb una nova forma d'urbanització lligada a un moviment més sostenible en la que els altres modes de transport s'imposen sobre el cotxe i ara reformem els carrers. Per tant, cada forma de transport genera una forma d'urbanització. Aquí teniu el carrer Casanovas a l'alçada de l'Avinguda Roma quan s'havia de pujar un pont amb escales per creuar l'altra banda. Aquesta és l'obertura de la Gran Via més enllà de Plaça Espanya. La foto està treta des de Plaça Espanya, això és el 1930. A l'exposició tenim tot un seguit de fotografies que ens mostren aquesta construcció en aquests 150 anys. Això és als voltants de la plaça de les Glòries. Aquesta és la sortida del tren. Aquest és de fet passava el tramvia, per lo que és avui el que començarà a ser la Meridiana. I aquests són els carruatges. I aquí s'acabava la Gran Via. Això és la Meridiana, que és una foto d'una obertura. Estem parlant 1930, després el 1955 ja vindrà la construcció de les vies transcendentals, que Cerdà havia plantejat 100 anys abans. Però el 1930 ens trobem en aquesta. Això és la Meridiana, a l'alçada de Consell de Cent. I també, per exemple, quan entren els tramvies, la introducció dels carrils representa una reurbanització de tots els carrers, lligada a la introducció d'un mode de transport. Aquesta és una foto molt maca dels tramvies a la plaça Espanya. A la que veieu, aquí hi ha un envelat, i aquí teniu el paral·lel, a les fàbriques del paral·lel, i aquí continua havent-hi els carruatges. Aquesta és una de les imatges dels anys 20 de la Gran Via, aquest carrer amb doble sentit, amb poca circulació. Es diu que el que hauríem de fer en mobilitat sostenible és tornar a com estàvem el 1950. Aquesta és una foto del 1920-30. Això és la Gran Via, podria ser així. Jo crec que la Diagonal ha d'acabar sent així. Però fixeu-vos, el tren, abans de que s'enterrés, els ferrocarrils de la Generalitat, els de Sarrià, passaven a nivell pel carrer Balmes i quan es creuaven a nivell. També és una foto divertida. Aquí veieu els cotxes, això estem al 28-30. De fet, això s'enterra el 29, per tant això és el 25-26. I després l'obertura del que va representar tota la discussió de la plaça de les Glòries. Jo crec que és molt interessant la reflexió de la plaça de les Glòries. És a dir, primer es posa a nivell. Joscelí i Cerdà ho plantegen a nivell, com la foto d'abans. Ja als anys 50 ja és el cotxe, i el cotxe ja planteja una gran rotonda. El 58 és quan es planteja una rotonda a diferent nivell. Aquesta és la inauguració de l'any 58. I després ja serà tots els nusos direccionats. Després es fa, els arquitectes què fan? Fan
de l'objecte viari un objecte artístic i fan el viaducte. Ara el volen eliminar. Bueno, estem en una època de transició perquè encara no hem entrat en aquesta mobilitat sostenible que ens planteja una nova centralitat. Finalment, potser les Glòries podrà ser una àrea de nova centralitat, però de moment no anem pel bon camí perquè estan projectant una muntanya, no hi ha activitats i el moviment ha desaparegut. Llavors, jo penso que no han llegit Cerdà. Aquesta seria una mica la conclusió. Clar, el moment àlgid, estem parlant dels anys 70, això és la ronda universitat. És en el moment, Cerdà no volia això, Cerdà pensava que cada mode de transport havia de tenir el seu espai a la secció. Aquí només hi ha el cotxe i voreres estretes. La ronda universitat jo crec que l'han de canviar a la secció un dia d'aquests, és dels carrers que necessita un canvi més clar de secció, però també per lo que és ara, que a més està desaprofitada. I en aquest sentit, un pas endavant, que potser va ser més aquesta lectura de projecte urbà, és quan l'Avinguda Meridiana fan tots els projectes de pas a nivell que van creuant la Meridiana, que torna a ser un carrer urbà, perquè estem en una nova forma d'urbanització. I potser acabo en aquest sentit. Aquest és el plano de 1800, del Plano General Metropolità de 1976, en la que veieu aquesta estructura de l'Eixample. De fet, el 22 arroba, veieu aquestes dues zones blaves? Són d'ús industrial, és a dir, qualificació 22 en el Pla General. Ara s'han reconvertit en arroba perquè poden incrementar edificabilitat si passen a tenir activitats industrials amb tecnologies de la informació i de la comunicació. Però bàsicament el gran pas, és a dir, l'època primera del 1860 al 1953 es construeix aquesta part segons el model de Cerdà. A partir del 1953 apareix el Pla Comarcal i l'aparició dels polígons, apareix una altra forma de fer ciutat a través de l'estructura de polígons, que és l'estructura forma de creixement urbà del polígon, però ja és una altra, no? I després hi ha hagut la industrial que es reconverteix, 22 arroba. Són tres moments de l'Eixample, podríem dir. Aquest primer més central, aquest dels polígons al voltant de la Gran Via i després la reconversió de les zones blaves. Però l'estructura dels elements d'urbanització que ens planteja Cerdà de carrer, d'illa i de clavegram, més de quadrícula, s'han mantingut en aquests 150 anys. Aquest seria una mica l'aportació interessant i aquí acabaria. Moltes gràcies.